Soc l'Edgar Cotes i us presento la meva biblioteca pel Fab Standards número 100. Soc una mica maniàtic i m'agrada una mica organitzar-ho per mides, colors i editorials. Primer, com lo prioritari és editorials i temes, és a dir, per exemple, aquestes clàssics de ciència-ficció en castellà, i antics. I aquí, per exemple, hi ha els llibres grans de mida, i aquí, i per exemple, aquí editorials, que clar, costa una mica d'organitzar. Sempre veus les debilitats de la teva biblioteca. Però bé, i aquí hi ha el que m'agrada més, que és el ciència-ficció en català. I a la part de baix de tot són clàssics generalistes, com li vulguis, realistes, com li vulguis dir. A baix de tot, eh? A baix de tot, a baix de tot. Sí, sí, m'agrada molt les edicions antigues. També tinc un amic que m'ajuda també a trobar, que sap una mica el que és bo i hi ha llibres que si els vengués ara, doncs valdrien diners. Però... Ah, com per exemple, em pots ensenyar algun? No ho sé. Per exemple, aquest està molt buscat, que és El forastero en tierra estranya, del Heinlein, que sí. Aquest, si vas, per exemple, a Gigamesh, no el trobes, per exemple, o has de pagar 30 euros, saps, per un llibre d'aquests, o coses així. És a dir, no són tampoc llibres que valen 200 euros. Bé. Estic llegint el Douglas Adams, La guia làctica per autoestopistes. És la segona vegada que ho llegeixo, però faig una ressenya pel Bibionauta i tot això, i també és un llibre que m'agrada molt, que m'ho passo molt bé. Vull dir, porto no res i moro de riure. És un que llibre... de fet és d'on surt el nom del 42, no? Aquest? Sí, és d'on surt el nom del Festival 42, perquè hi ha un moment que surt com una gran intel·ligència artificial i pregunten què és el sentit de la vida, i diu 42. Clar, és depèn. Si, per exemple, li agrada molt... Si llegeix molt cosa literària elaborada, per exemple, el Bradbury sempre va bé. El Bradbury, per exemple, aquest que ha tret males herbes ara, l'home il·lustrat, per mi és el millor, quasi el millor, o el Fahrenheit, si no, també. Però també el tinc fora, sí, està allà. Però a mi l'home il·lustrat és un llibre de contes i els seus contes són deliciosos, vull dir, m'agrada molt. I té un nivell literari que no tenen altres autors de ciència-ficció, perquè sí que és veritat que hi ha molts autors de ciència-ficció que el nivell literari no és el més important, però aquest, el Bradbury sí, per exemple. Bueno, aquest llibre m'agrada molt perquè és de l'Stephen King, del mal que va trobar males herbes. I crec que és el llibre que m'ha fet més por en la vida. Sí? Vull dir, normalment és molt difícil fer por amb terror, i aquest és que quasi tots els contes feien una por. I que jo em costa molt que em facin por, i això fa molta por, si el voleu llegir, si el llegiu. Que serveixi de precedent, que tinc molts més. A Balaguer tinc bastant més realista, també, però s'ha d'ordenar. A veure... Clar, aquí t'has d'acotxar, ja. Aquest, que està publicat també en català, que és el Reflexos d'un ull daurat, vale, de la Carson McCullers. A l'altre, no? Està? Està a l'altre, sí. I em va agradar molt. El tinc amb aquesta edició perquè me l'han regalat aquesta edició. Perquè normalment trio en català, però mira, aquest el tinc així. I em va agradar moltíssim perquè és un llibre, és un clàssic del principi del segle XX. I està situat en una caserna militar i amb les relacions que hi ha els personatges entre dins, i em va agradar moltíssim. Està molt ben fet i planteja uns dilemes filosòfics molt interessants, també. De Dune, bueno, diguem normal. Direm normal. Vale. M'agrada, però és una cosa que està molt sempre... Que la gent li encanta molt i té molt hype, però a mi normal, és un llibre que va dir que em va agradar, però ja està, sí, el tinc, eh? Tinc l'edició antiga de català, que aquesta sí que és difícil de trobar. Aquesta és l'edició de Pleniluni, que és una editorial que hi havia abans en català als anys 80, que van publicar uns 20 títols o així, i són molt difícils de trobar. I aquesta edició, doncs ara, doncs trauran Mai Més i Raig Verd, l'edició nova amb tapa dura i tot això. Però bueno, jo tinc l'antiga, que em fa il·lusió. Sí, són portades una mica infames, també. Depèn de quina t'agrada molt, però és com del principi que van inventar el fotomuntatge i van dir... Sóc un expert de... Sí, després hi ha coses infames, eh? Per exemple, és que jo què sé... Això, per exemple... Clar, depèn de l'època. Hi ha èpoques... Va per èpoques. Clar, després hi ha més senzilles, com el Crash del Ballard... És com... Això és Minotauro als anys 50, 60... Hosti... Depèn de l'època. Normalment, el que són edicions tan boniques és molt actual, eh? Sí, aquest m'agrada molt perquè està signat per l'autor, que és un autor que vaig traduir i que em va signar, saps? Ah, molt bé. Fa molta il·lusió. Brandon Sanderson, és un que ens sabe molt, està molt famós. Està signat també. Però després em fa gràcia si hi ha com inscripcions. Vaig trobar una com molt bonica. Aquest és de Les nieblas d'Avalon, de la Marion Zimmel Bradley, que és artúric. I és una dedicatòria d'algú com superllarga,
Qué y que diu, sumérgete en Inglaterra, en tu querida Inglaterra, cuando su pasado era oscuro y bello. Sus campiñas eternas, el rocío, la llovizna, las tinieblas y la magia de la evolución. Seguramente fue tu época, mezcla de oscuridad y belleza. La historia puede ser así, seguro que fue así. ¿Por qué no? Es bonito creerlo. Te quiere, Maribel. I després el llibre no està llegit. Dius, hòstia, t'ho fan una dedicatòria tan bonica i no llegeixes. I no llegeixes. Els desposseïts, no? Sí, és un dels llibres que m'han marcat més, perquè és de la Le Guin, ella ho diu que és una utopia crítica. Sí. És a dir, està ambientada en dos planetes, un que és un satèl·lit d'un planeta, i amb el planeta són anarquistes, i a l'altre planeta són comunistes i capitalistes, com és la Terra. I fins i tot ella, la Le Guin, és anarquista. I fins i tot ella, al seu planeta, en teoria, que és l'ideal, doncs també hi ha moltes parts fosques, però és la part bona, el que fa molt bé Le Guin és construir una societat imperfecta, però fent veure com es pot evolucionar la societat cap a utopies, no? O cap a coses on tothom s'ajuda entre ells. I clar, i per ella l'utopia anarquista és el seu ideal, i és molt curiós com ho construeix. Però clar, costa bastant, trobar coses positives, i normalment són escrites per dones. Us hem espillat, Què m'havies preguntat? Bueno, sí, aquesta és molt bonica. Tenim La història de la teva vida, que acaba de sortir fa no res, fa mai més, l'he corregit jo, és a dir, que el tinc molt carinyo. Hi ha un conte que es diu La història de la teva vida, que està basat en... que de fet està representat al cinema, la pel·lícula Arrival, La llegada. I llavors és una història on la lingüística és molt important, però l'amor també és molt important, perquè tot acaba relacionant-se amb una història d'amor que té ella, d'ella amb la seva filla i d'ella amb el seu home. O no, l'Isa Solsona ho ha fet. O l'Enric Epse, que publica Cyberpunk i és un autor que està ambientat en un món molt tecnològic i amb un argument de thriller. I es llegeix molt bé, escriu molt bé l'Enric i t'ho passes molt bé llegint això, per exemple. Bueno, Satèl·lits, que són contes que barregen... són més aviat terror, però ja hem dit que és ciència-ficció amb el fet que tot el punt comú és que la Lluna ha desaparegut de cop. I ahir, curiosament, vaig veure una persona que estava al metro caminant pel passadís d'allí de Diagonal, llegint el llibre així. Vaig veure el llibre i dic, hòstia, què fa? Sí que li està agradant molt que està caminant així. Està caminant i tot. És a dir, que és un valor segur, no?, si la gent fa això. Traduir, fet aquest, el Trescafocs, de l'Aren Tchaikovsky, que vindrà fa poc al 42. Bueno, aquest és Naudara, que és contes d'autores gòtiques, que és que no està ben publicat mai en català, i han publicat amb Edicions Sec, i és un llibre que m'agrada molt, que crec que val la pena que sortís. I aquest, que es diu Mike Resnick, i és un autor que és una ciència-ficció molt tendre, i que per un que no llegeixi ciència-ficció li agradarà, perquè és com fantàstic molt, o un fantàstic molt lleuger, no? És molt sentimental, té molta importància amb els personatges, és a dir, que està molt recomanable també. No, espera't, que ha d'estar ordenat, si no, això sí. Som el Mallet que més colors, això sí. Sí, també he escrit. Que ara fa ràbia, tinc el meu aquí, que he escrit una novel·la curta ara, que és Cor de gel. Falten molt llibres d'escrits per dones, no? Sense ficció feminista o no, escrita per dones, dels antigues. Però a mi hi ha un que és molt famós, que es diu Mendigos en Espanya, Beggars in Spain, i és com un clàssic que a mi m'agradaria llegir i que no el trobo. Que fins i tot a la Gigamesh, que és on es troba tot, que a vegades compro allí, no hi és tampoc. I és molt difícil de trobar, per exemple. Si els fiques així, si fiques horitzontal, fica el que s'hi és així. Això a vegades hi ha gent que li és igual, però a mi fa molta ràbia, això. Si no llegeix quin llibre és, no pots xafardejar.